Sant Miquel de Campmajor arreglarà la plaça de les escoles durant l'any 2019. Aquests treballs continuaran el rentat de cara que s'està fent a l'antiga escola on actualment hi ha l'Associació de la Gent Gran i l'Associació per a Joves Pinyaroca. Concretament, s'està arreglant el terra, canviant les finestres i pintant tant l'interior com l'exterior. El pressupost d'aquests treballs és d'uns 24.000 euros que s'han pagat amb una subvenció del Fons de Cooperació de la Diputació de Girona. A aquests treballs se li sumarà l'any vinent l'adequació de la plaça del davant i la baixada 1 d'octubre. Concretament, s'arreglarà el ferm que es troba en mal estat. Aquí es van fer unes obres anys enrere, que van fer una empresa de fora. No es va utilitzar el material adequat i les primeres glaçades ja va començar a saltar per capes el que era aquesta espècie empurlanat, que té un dibuix, i ara, aquest any, doncs, del 2019, l'hem entrat en els pressupostos per arreglar tant aquest espai d'aquí, del que és la plaça de les escoles, com la baixada 1 d'octubre, que va des de l'Ajuntament fins al sindicat, que també està fet d'una manera que ens estan saltant totes les llambordes que estan a la vora del marge, i volem arreglar una mica i condicionar tot això. Un cop acabats els treballs, es tornarà a reprendre les activitats, tant del casal de la gent gran com de l'associació Pinyaroca.